La constructora, Unaut, entre Dragados i Antonio Gomila, reclamava un increment de 2,8 milions d'euros, un 38% més del pressupost, i 3 mesos més de termini per executar les obres del tram Maó a Alaior. Però la intenció del Consell és aturar les obres i reprogramar el pla de millora de la carretera general. La comissió mixta amb el Ministeri de Foment dona un any més, fins al desembre del 2018, per finalitzar tots els trams. És l'únic tram que les obres han començat, és el que presenta més problemes. En aquests moments hi ha un 20% de sobre executada. Val? Quan vam, a final de juny, quan vam arribar, hi havia un 18, som en els 20 més o manco, una mica més, tal vegada, però bueno, al voltant del 20% de sobre executada, una obra que no podem oblidar que d'aquí 2 mesos ha d'estar acabada. El Consell de Menorca i la constructora ja han mantingut una primera reunió en què s'ha comunicat la intenció d'acabar amb el contracte. S'haurà de redactar un nou projecte que es vol no sigui tan impactant com el vigent, que inclou ara 2 rotondes de doble nivell. La presidenta confia que el cost de la suspensió del contracte d'obres no perjudiqui l'administració insular. Tu pots rescindir de mutu acord, per exemple, i ja no té cap cost. Les obres de la carretera depenen d'un conveni amb el Ministeri de Foment lligat al Pla Director Sectorial de Carreteres del Consell, que inclou també la millora dels trams entre Es Mercadal i Ciutadella, que també queden ajornats.